Senyor director general, senyora consellera, senyor Galba, president del patronat del castell, regidors, regidores, senyors representants de la ciutat de Morellada, welcome to Catalunya. Gràcies per les teves paraules de presentació. Fa molt d'any que mos coneixem. Eren jovenots i ja fèiem comèdia plegats. Pels qui no m'ho coneixeu, som la Margalida de Sestany, de Cap de Pere, gavellina i gavellina d'arrel, com me defineix una altra gavellina, i també pregoner, Pere Orpina, a la seva dedicatòria que me va fer en el llibre Sinfonia en Blau Major. I vos assegur que me va fer gràcia i me va agradar molt. Voldria contar-vos la meva vivència entorn al castell a la meva joventut. Llavors, érem grans i érem molt nines. Quan tenia de 12 o 13 anys, en aquell temps, vol dir fa 70 anys, el castell era privat. I l'home se deixava en el veïnat de Cap de Pere per la seva devoció a la Verge de l'Esperança. Realment, l'únic que feien els qui pujaven fins i dalt era de visitar la capella i venerar la Verge. Tot la resta del recinte, com si no hi fos, ja que està en molt mal estat, la de Romaguer, Figueres de Maro i Parats de Dolgrades. El poble, com tots sabem, vivia principalment de l'indústria artesana de la llaca, perquè la terra aquí es prima i no dona grans ingressos. Se diu que el pagès ho té tot al mig, i una ventada s'endú les moles. Una malaltia s'endú el parc i ja se quedaven sense entrades. I en aquells temps això era molt gros. Però el poble de Cap de Pere sempre ha estat enginyós i femer, fent feina de dia i part de la nit se guanyaven les sopes. Se vestien i també la jove nostra fent una jaquillola. Molta la usança de llavor. Se podien comprar pel calafa quan venien pa a costa de genter o un xisco de carn divina. Tornant en el castell, hi havia unes senyores que se donen capilleres, que se'n cuidaven de l'imatge de la Verge, de la ornamentació de la capella i de la gestió del parc d'obres que generava la vida. La vecina i estem de la nova. Elles se'n cuidaven de la Mare de Déu, que llavors no era aquesta. La Verge tenia una partida de vestits complets. Es diu, vestit, capa, escapulari i cinturó. Llàstima que aquests vestits hagin desaparegut, ja que eren patrimoni del castell. Això no m'agradaria veure-los canviat de vora on ara hi ha dues capes. Una de recent confecció, regalada per una família de boca. I l'altra, la capa que va pintar l'amo Miquel Flaquer, coix, amb un acabat de purpurina dorada. Me'n record ben bé això. Aquests vestits les lluïa la Verge al temps de la dona i les canviava cada setmana.
Jo venia a ajudar-los cada dissabte, mentre durava la novena. I vos asseguro que aquesta feina se convertia en un ritual cerimoniós. Se treballava la verge, se la col·locava damunt un banc, damunt un banc lateral. I allà, elles ja havien triat la cosa de l'olí i començaven a vestir-la. Era gratificant veure'n la seriedat, delicadosa i religiositat en què actuaven. Això me tenien en badalida. Era jo, però veia una manera d'actuar tan diferent de tot el que jo coneixia. El primer diumenge li posaven una capa molt antiga, amb un verd, quasi negre, molt austera. No record que dugués roc brodat. Anàvem canviant cada setmana, posant les més senzilles primer, fins que arribava el dia gran de l'esperança, li posaven el vestit complet que li regalà dona Leonor Cervera, gavellina i dona de don Joan Marc Ordina, que segons les capilleres estava brodat en fil d'or. Crec que algú recordarà aquella senyora en qui me refereix. Ella deia, dona Consuelo Mari, Gregòria, dona Antònia Terrassa, Tonia, dona Magdalena Grau, Mocina o Climentona, que juntament amb madame Tonina, Antònia Pastor, que era la donada a encarregar-se del castell. I ho tenia més net que la plata. Totes elles feien que això anava bé. Feien un grup amb set senyores, l'amo Miquel Flaquer Coix, que se'n cuidava del cant i de la conservació de la capella, sobretot per la festa gran de l'esperança. I també don Francisco de Sala de Grau, de Castelografista, que era notari i que juntament en sort de tot, gestionava el parc del pes que hi havia. El dia de la festa venia molt de treballant de fora part de l'ofici. Les tenia tots a dinar a casa seva i corrien tots els gastos. Jo era la criadota d'aquestes senyores, que ja eren major, de voltant dels 60-70 anys. Jo era les seves cames. Eren molt ben educades i molt ben parlades. En temps primer, en el metge, balla, notari, capellà o senyors se les tractava de don. Me deien Margalidota. Margalidota, vas d'anar a la drogueria a comprar un clau ganxo. I la Margalidota per avall corregent, just ara. I em deixava a doure fins que amb el don a tios anaven a pagar-lo. Una altra feina que m'encomanaven era anar a cercar aigua per les flors, a cama d'Antonina. Ja que la cisterna deixava, no hi havia dobles per arreglar-la. També anava per aquí de fora a cercar espreguera. La semell bruixada me deia, que era per posar davant el vestit per estufar-lo un munt, perquè no entrés cap ratolí i el feia malbé. Som conscients que m'he centrat exclusivament en la capella, i ja he dit porca. Doncs que són aquestes persones que he nominat, que feren tota aquella feinada desinteressadament, per amor, devoció i per gust. Molt probablement la història d'aquest castell hagués estat una altra. Era un grup que vivia pel castell. Vagi-lo dit per rendir-lo d'homenatge. Coralla, coralla que sempre he tinguda, i ara he aprofitat l'ocasió per contar-ho públicament. Seria bo, i m'agradaria, que el seu nom figurassin escrits a qualque record dins la morada, perquè ja és història.
una història batallada amb moltes mancances i carregada de sacrificis. Hi havia poc dona temps, ja que Cas de Pere era un poble amb poc recursos. Hi havia poc senyors. I el poc que hi havia de les possessions del terme eren de fora, la majoria de ciutat. Quan feien un dona té un poc important al Mare de Déu, solia ser per reunir un favor, a demanar-li una gràcia. El castell anava just de dos mesos. Jo sentia moltes vegades aquelles senyores comentar entre elles. Si el castell fos d'espàndolo, podrien recollir dona que de ciutat. Venien de famílies amb bona posició social i econòmica d'Impalma, que sabien que hi havia persones devotes i catòliques disposades a ajudar. Ja de més gran, mai vaig deixar de venir a ser una dona, fins i tot després de casar-me. I la meva devoció a la Verge ja ho he endevinat, és absolut. Ara bé, un dels moments on estic més contenta amb la meva vida com a cavallina va ser quan el castell va passar a ser del poble. Crec que no només som jo, sinó tots els cavallins. Doncs que no li donem la importància que té. Heu pensat mai que quan de lluny, des del poble, giram els ulls cap a Vidal, admiram aquest monument sense, no li falta ni una pega. Però em diuen tota convicció, amb tota veritat, que aquesta joia, aquest tresor, és també propietat teva. Propietat meva, propietat de tots i cadascun dels cavallers. Això mos ajuda a estimar molt. A partir d'aquell dia, i a 9 de maig del 1983, la truita se va girar. El pedronat que el gestiona té del bes. I ja no vaig parlar només de la capella, sinó que ja xerrant de tots els castells. Segurament, si véssim un retrat d'aquell temps que jo vaig xerrar-me, la de Figueres de Mar i Romagués, o comparar si vol la que heu vist ara pujant, estaríeu al·legats com ja el té de la forma del patronat. Durant tots aquests anys i en tots els seus respectius presidents al seu cas. S'han fet moltes millores de llavors, i el patronat ha assumit tots els gastos. El patronat ha assumit tots els gastos de les millores de llavors, com arreglar el portal de Sant Jaume, arreglar el camí fins aquí, el bany públic i moltes reparacions, com la Torlada, la Torre de Nunes o la casa del governador. L'ornamentació floral, que no és poca cosa, de cada un de tots els actes. I ja que som aquí, i donant la importància que per mi, que per molta gent del poble que és castell, sigui municipal. Una altra corona. Corona també sempre he tingut, pas que cada any, el dia de la signatura davant del notari Don Francisco de Sala de Grau. Que per cert, el Baldo de Llevant el va fer venir expressament per llegir aquest acte davant del plenari, degut a tot el que hi havia fet aquest home que s'estén. Se faci un acte senzill, recordant a Tirall que no sempre aquestes morades han estat propietat del poble, assenyalant la importància que té el fet de que ara és municipal. Dins la victòria. Us deixo la vostra mena. D'això que vos he recordat, aquest diumenge em farà 30 anys. També, com no, m'he de referir encara que breument, a una altra de les meves passions, l'arbre de Baume. Tots sabeu que fan part d'un grup que molt diuen si no anava a callar. Puc dir, però ho sé fer, que es m'ho deu que un dia molt acertadament l'Ajuntament
va instal·lar a Cas Governador, donant a conèixer internacionalment el poble. El nom de Cap de Pere està escrit molt amunt, i d'això no hem d'estar tot contents. Molt probablement, si no fos per aquest museu, ja no faríem llata, ja que és molta la gent que el visita. Després demana als treballadors del castell, el poble, que no pot fer una peça o l'altra. Tenir museu com és la nostra tradició artesana dins del recinte del castell, per mi és un orgull. I ajudem a que no se perdi una de les nostres senyes d'identitat que molt diferencia d'altres indrets. L'any 1999, l'Associació Espanyola Amigos de los Castillos va otorgar la medalla de plata al patronat del castell per la seva gestió i conservació d'aquest recinte murallat. Avui tenim el plaer de comptar amb la presència d'uns altres i il·lustres visitants molt involucrats en els castells. Són representants d'algunes de les ciutats amurallades d'Europa, que enguany, aprofitant l'aniversari que celebra la seva assemblea executiva al nostre poble. Crec que les han passat aquest pregó traduït i espero que els pobles d'alguna manera semblants en el nostre puguin entendre de sentiments i de vivències contades per la pregonera d'enguany. Segur que ells també tenen tant o més que comptar. Ja vaig curant. El que realment és important d'aquests tres dies no és el que jo puc dir o deixar de dir, que he de dir i escrit i ja està. Només són sentiments que tal vegada molt del que sou aquí, la majoria més joves, podeu entendre i compartir. A partir d'ara, lo important és disfrutar del mercat medieval, que des de l'any 2000, un cas, places, carrers i com no, el castell d'aroma, paradotes, artesania, un cremull d'activitats per disfrutar de tot el poble. I acabo. Ja que vaig acceptar la invitació del senyor Balma per dir aquestes paraules, les diré. Primer, atenent els il·lustres militants que han vingut fins a la nostra terra, amb motiu de l'encontre de la ciutat amurallada, de Marque, is open, enjoy it. Moltes gràcies.